Bon dia a tothom des d'Eslovènia, un país admirable perquè en el seu moment van saber dir prou i es van plantar davant de Iugoslàvia i van fer la seva independència. A veure si aprenem una mica els catalans i sortim al carrer, i més quan hem vist les proves que hem tingut a França. La persistència dels armilles grogues han aconseguit fer marxa enrere al govern liberal de Macron de la pujada de les taxes del combustible. Però qui dia passa any empeny, sembla, a Catalunya, perquè mentre tenim uns presos que són a la presó, sense cap judici, sense cap sentència, i en una vaga de fam, sembla que no n'hi ha prou perquè nosaltres comencem una veritable revolució pacífica, una revolució en la que reclamem els nostres drets, en la que reclamem la independència, en la que apartem els partits polítics que encara volen pactar amb aquest estat espanyol, que encara volen pactar amb aquest estat que tira cap a la ultradreta, en aquest estat on els seus mitjans banalitzen la ultradreta i els hi donen suport, on blanquegen un partit com Vox que diu molta gent els compara amb el Front Nacional o amb Alternative für Deutschland, però és que aquesta gent són pitjor, perquè el Front Nacional, Alternative für Deutschland, no discuteixen a ningú sobre els drets dels homosexuals ni sobre les polítiques contra la violència de gènere. No, és que a més els de Vox són masclistes, són homòfobs, són xenòfobs. Vox, les seves sigles, encara no saben què volen dir. Violència, xenofòbia, odi, podria ser perfectament, perquè els escriu perfectament al seu programa. Per tant, us ho torno a dir, només depèn de nosaltres, només depèn dels catalans. Sortir al carrer i fer-ho nostre. Si no vam poder nosaltres l'1 d'octubre, si no vam poder el 3 d'octubre, prova suficient. N'hi ha suficientment policia ni exèrcit en tot l'estat espanyol per reprimir més de 2 milions de catalans. Ni cap presó per acollir tots aquests milions de catalans. Ara, si en surten uns quants, faran el que els dona la gana com sempre. Visca la República de Catalunya.